Bé, continuem amb l'experiència de l'acord de la Diputació de Barcelona, tal com hem comentat abans. Realment l'acord té uns anys ja de recorregut, però està tan viva, té tant de moviment, té tantes coses, té tant grups i comunitats presencials, virtuals, que continua despertant la nostra sana enveja. Perquè una comunitat de comandaments i de gestors de recursos humans és realment per envejar, no? És a dir, i tal com ara ens explicaran. Tenim aquí a la Sílvia Busquets, ella és la cap de l'Oficina de Projectes Transversals i de Suport de la Gestió, no? Que estarà imbricada directament amb l'acord. La Mar Massacs és la cap del Departament de l'acord i vosaltres ens feu primer la presentació de la comunitat. I després l'Enric Arranz, que és el director dels serveis de formació, ens explicarà també un altre dels seus projectes estrella, que és el centre de recursos, que a més ens interessen a tots, no? Perquè tots els departaments, l'escola, estan treballant i pensant en centre de recursos. Doncs ens ensenyaran com treballa el seu. Anem a veure si posem una mica més cap allà. Bé, en primer lloc, bon dia a tothom i en primer lloc també agrair a l'escola per donar-nos l'oportunitat d'explicar aquest projecte que, com molt bé dius, ja fa 8 anys que va néixer, impulsat per la Diputació de Barcelona i que es basa en 3 conceptes bàsics. En primer lloc, en la gestió de coneixement, en segon lloc, el treball en xarxa i, per últim, en la gestió de recursos humans en l'administració pública. El fet de que, tal com dèiem, avui estem aquí presentant aquest projecte després de fa 8 anys que existeix, vol dir que la Diputació en el seu moment va impulsar un projecte i va encertar en impulsar aquest projecte i que aquests 8 anys s'ha sabut innovar, madurar el projecte i inclús créixer de forma exponencial, convertint-se en un model de referència pel que fa a la gestió de recursos humans en l'administració pública. Però, sí. Què és l'acord, ben bé? L'acord és un projecte que té com a missió compartir i gestionar el coneixement a partir de formada per els professionals dedicats als recursos humans, com deia, en el sector públic, per tal de sumar esforços, intercanviar experiències, mirar d'optimitzar recursos i a partir de tot això intentar crear nou coneixement. Es sustenta en 2 espais, l'espai presencial i l'espai virtual, que els dos es complementen mútuament. L'espai virtual és quan, on l'acord plasma tots els seus continguts mitjançant un web, tots els seus recursos i materials, per tal que actualment més de 1.800 professionals es nodreixin de tot aquest coneixement, informació i fins i tot interactuïn i es comuniquin a partir de mecanismes que tenim habilitats a tal efecte. Pel que fa a l'espai presencial, o també anomenat xarxa Cor, està composat per 70 responsables de recursos humans dels ajuntaments de la província de Barcelona, els de més de 12.000 habitants, en el que trimestralment es reuneixen per compartir coneixement, crear eines, compartir neguits i mirar d'innovar a partir del coneixement comú, innovar i crear eines que ens solucionin problemes que s'estan donant en les administracions públiques i en concret en els ajuntaments de la província de Barcelona. Com veieu, l'espai presencial retroalimenta d'alguna manera l'espai virtual perquè moltes de les eines i del coneixement que es crea en l'espai presencial, que és el motor, diguéssim, de l'acord i aquell innova, després tot aquest coneixement s'universalitza en la pàgina web donant difusió i accés a tots aquests més de 1.800 professionals que actualment tenen accés, per tal que aquests també es puguin nodrir de tota aquesta informació i coneixement creat a partir de l'espai presencial. Anem per quins són els fonaments de la comunitat. El lema bàsic i el coneixement bàsic és, com he dit abans, la gestió del coneixement. En la comunitat, tots els responsables aporten el seu coneixement. La suma d'aquests coneixements són el que després ens porta a la possibilitat de poder innovar, de poder crear,
eines que actualment no existeixen i que la suma de tot aquest coneixement fa possible aquesta situació. La comunitat el que fa és intentar crear els espais i les eines que facin possible aquesta transmissió de coneixement, per tal de que interactuïn i es creïn i es pugui difondre aquest coneixement. Les tecnologies de la informació i de la comunicació també fan possible que aquesta difusió sigui molt més gran i arribi a aquests 1.800 usuaris que us comentava actualment que existeixen en el portal, que per altra banda no ho he dit, però és restringit, és una, té accés restringit. Un altre dels lemes que fonaments que m'agradaria destacar és la capacitació d'aquests professionals que en formen part. Què volem dir amb això? Doncs, com deia l'anterior ponent, no? El fet de compartir mateixes experiències i problemàtiques en el si de les organitzacions fa que tots avancem i anem creixent professionalment. Aquesta creació d'eines fa que capacitem i donem més recursos a aquests professionals que en formen part per tal que les organitzacions siguin més fortes, en definitiva. Si els responsables de recursos humans tenen eines i més coneixement, faran que les organitzacions a les quals pertanyen tinguin més eines i més capacitació per afrontar la gestió del dia a dia de recursos humans. Un altre dels fonaments identificatius de la comunitat és el treball transversal, que va més enllà del que és el treball propi d'una estructura organitzativa, del que entenem o del tradicional. També és una referència inequívoca en les comunitats de pràctica, on allò important és la identitat del grup que reforça el continu aprenentatge, on no hi ha un expert, sinó que tots són experts i tots comparteixen aquest coneixement. Per últim, també dintre de tots aquests fonaments en els que es basa el nostre projecte, destacar que és un projecte innovador i encara a hores d'ara així ho és, perquè si no avui segurament no estaríem aquí. Per què es crea l'acord? On comença tot aquest camí? Per què la Diputació fa 8 anys va decidir crear un projecte d'aquest tipus? Aquest projecte es va iniciar després d'un treball de camp molt exhaustiu, on es van al territori, es van entrevistar més de 40 responsables de recursos humans per tal de copsar aquelles necessitats, aquelles problemàtiques i saber què és el que necessitaven, què havia de tenir un projecte com l'acord perquè funcionés. Aquesta és la clau de l'èxit. El 2005 cap de recursos humans es comunicava, no compartien eines, els caps de recursos humans de municipis colindants no es coneixien, i això què provocava? Doncs provocava situacions com les que ara us diré, situacions que afectaven a la gestió dels propis recursos públics. És sostenible que existeixi una diferència de 340 hores anuals i de 15.000 euros de retribució anual entre policies locals d'ajuntaments amb característiques similars? És just que o hi ha algun criteri tècnic que avali que un ajuntament pagui 40 euros l'hora extra i un altre 9 euros, per exemple? És just que la retribució màxima d'un ajuntament sigui fins a 8 vegades superior a la mínima i un altre sigui 3? Aquestes preguntes, aquestes necessitats són les que copsem i analitzem a la comunitat i intentem donar resposta, com després ens explicarà la Mar Masachs. Per últim, qui forma part de la comunitat en tot aquest projecte que us comento? Tal com us deia, en l'espai virtual hi ha actualment més de 1.800 professionals representats, i això fa que més de 650 entitats públiques es vegin representades en aquesta comunitat virtual de diferents nivells. Per exemple, tenim molts representants de l'Escola d'Administració Pública de Múrcia i de tot l'Estat. Per altra banda, hi ha tres perfils. Membres, tots aquests professionals dedicats a recursos humans de la província de Barcelona, convidats són de la resta de l'Estat, i socis són els que formen part exclusivament de l'espai presencial. Aquests socis són els que us comentava a l'inici, els 70 responsables de recursos humans dels ajuntaments de la província de Barcelona de més de 12.000 habitants. Aquests són els que són el motor d'aquesta comunitat, els que creen i innoven coneixement i els que es reuneixen trimestralment per fer-ho. Tal com veieu,
passem d'una situació on no hi existia comunicació, no es compartien eines, no hi havia fórmules estandarditzades, tothom donava solucions heterogènies a problemes iguals, a una situació com l'actual, en la que tenim una llista de distribució en la que hi ha una mitjana de 30 correus electrònics entre aquests 70 responsables de recursos humans, on comparteixen eines, informació, les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any. Tot això que us he explicat, tota aquesta filosofia, tota aquesta forma de fer, es materialitza en un projecte tangible i real que ara la Mar us mirarà d'explicar més detalladament. I bon dia. Des de la perspectiva virtual, des de la vessant virtual, el... Bé, des de... Perdó. És que pensava que era més tard, en 30 minuts. Bé, des de la perspectiva virtual, el que fa l'acord és plasmar tots els continguts aquests de què parlava la Sílvia a través de la pàgina web, a través de la qual els diferents usuaris tenen accés a una sèrie de recursos i eines de treball i a unes eines de comunicació entre ells. Com deia la Sílvia, és una pàgina web restringida, és a dir, només tenen accés a la pàgina web els 1.800 socis, membres i convidats, és a dir, els usuaris que formen part de l'acord. L'objectiu des d'aquesta perspectiva virtual és que l'acord sigui en tot moment un espai de referència i de consulta diària de tots els professionals que en formen part. I perquè així sigui, renovem contínuament els continguts perquè siguin del màxim interès i de la màxima actualitat. També enviem un butlletí de novetats als usuaris informant de tots aquests canvis. Quins són els continguts que es poden trobar a la pàgina web? Com que tinc molt poc temps, citar-vos només algun dels recursos que podeu trobar, com és un recull de jurisprudència d'interès en la matèria, un apartat legal sempre actualitzat, bones pràctiques, articles de revistes especialitzades, notícies, etc. A banda d'aquest material que podríem dir d'altres fonts, però que nosaltres ordenem, sistematitzem i posem a disposició dels nostres usuaris, tenim contingut d'elaboració pròpia i que també oferim als usuaris de l'acord. Sí que m'agradaria destacar un parell d'exemples d'aquests continguts perquè són molt gràfics del tipus de recursos que donem als nostres usuaris. Un és la guia de procediments de l'acord. Es tracta d'un recull de procediments del que seria un departament de recursos humans, des de doncs, com s'elabora el capítol de personal, com s'autoritza una permuta d'un funcionari o com s'atorga un permís, per exemple. Bé, actualment tenim 56 procediments descrits i el gran valor d'aquesta eina és que tots els procediments que s'inclouen estan validats i contrastats prèviament pels socis de la xarxa CORE. És a dir, per 70 directius de recursos humans que són els veritables experts en la matèria i que aporten un plus de rigorositat i de sentit molt pràctic i molt útil en aquesta guia. Amb la mateixa filosofia que aquesta guia, també tenim una guia de llocs de treball, amb actualment 80 perfils professionals descrits. I un últim recurs que m'agradaria destacar és l'Observatori de Plantilles de Personal. Es tracta d'un recurs que permet consultar a temps real les plantilles de personal dels 311 municipis de la província de Barcelona. Quan dic en temps real vull dir que diàriament, des de l'acord, revisem totes aquelles plantilles que s'aproven o que es modifiquen i que es publiquen en el corresponent diari oficial. En aquest sentit, nosaltres plasmem sempre al dia, diguéssim, aquesta informació en aquesta eina, que és l'observatori, i l'usuari pot fer, a més, cerques personalitzades triant els ajuntaments que vol consultar i el tipus de variables que vol consultar. No només dades de plantilla, sinó tota l'explotació d'indicadors que se'n deriva. És a dir, es pot consultar l'índex de tecnificació, els empleats públics per 1.000 habitants, o el percentatge d'empleats laborals, per exemple, sobre la plantilla de qualsevol ajuntament de la província. Sense deixar encara l'espai virtual, dir-vos que un element essencial per al bon funcionament de la comunitat és la classificació i l'ordenació del coneixement de què disposem.
com que la pàgina web disposa de tanta, tanta informació, realment sense aquest sistema de classificació de tots els recursos en temes i subtemes, seria molt difícil trobar un recurs fàcilment i sobretot de forma immediata, que és el que busquem ara avui en dia tots quan cerquem una informació. Bé, no m'entretinc més perquè em trauran el cartellet. Anem a la vessant presencial. Anem a la vessant presencial. Què fem exactament aquests 70 directius de recursos humans que formem part d'aquest espai presencial que ha anat sortint al llarg de la presentació? Doncs bé, bàsicament treballem una sèrie de projectes que esdevenen eines de molta utilitat i molt pràctiques i que ajuden a la gestió i la planificació dels recursos humans. Es tracta d'estudis de diferents tipus, aquí teniu una mostra, que proporcionen informació contrastada i, per tant, 100% fiable, comparada, a més, amb dades de 70 ajuntaments, sobre qualsevol aspecte, sobre tots aquells aspectes claus de la gestió dels recursos humans d'un ajuntament, des de dades de dimensionament, gestió horària, retribucions, formació i desenvolupament, regulació de les condicions de treball, etc. Els resultats de tots aquests estudis ens permeten, o permeten al gestor de personal, posicionar-se, comparar-se, és a dir, saber com està la seva organització en relació a d'altres de referència, quines són les seves problemàtiques, quines són les seves fortaleses, les seves debilitats, i sobretot li permeten actuar de forma estratègica, és a dir, decidir en base a un diagnòstic sòlid i fiable. Jo no sé, per exemple, si la meva plantilla està sobredimensionada en relació a la meva població, si no em comparo amb altres plantilles i amb altres poblacions d'altres municipis. En aquest sentit, saber, per exemple, que la mitjana de llocs de comandament sobre la plantilla és d'un 14%, o que l'índex mitjà d'absentisme és d'un 12%, i saber, a més, que aquest absentisme l'hem mesurat tots i l'hem entès tots de la mateixa manera, perquè és un tema clau aquest per poder comparar coses iguals, doncs saber aquesta informació, sens dubte, posiciona, enforteix i capacita els responsables de recursos humans a l'hora de gestionar els seus propis recursos d'una manera més eficient i més estratègica. Perdona, torna enrere. No tenim temps d'entrar en cada un dels estudis com ens agradaria, però sí dir que d'aquests estudis només disposen de les dades d'aquests estudis els propis socis de la xarxa Cor, és a dir, els membres de l'espai presencial que han participat en els estudis, però donada la utilitat, l'interès i el gran valor que porten aquests resultats, com us podeu imaginar, sí que el que fem és elaborar unes versions amb dades agregades, en les quals no es pot identificar cap dada de cap ajuntament, però que aquests estudis sí que els plasmem en l'espai virtual visible per als 1.800 usuaris. I no vull deixar de destacar de forma molt breu un d'aquests projectes, per diferent i per representatiu del que és la xarxa Cor, que és el de l'acord de condicions de treball i conveni col·lectiu tipus de la xarxa Cor. Aquest estudi, molt breument, té el seu origen en un d'aquests estudis que realitzem periòdicament des de l'acord, que és el d'anàlisi dels acords i dels convenis. Bé, a través d'aquest estudi, de les diferents edicions que hem anat fent, s'han anat desprenent una sèrie de conclusions que es poden definir, que es poden resumir en tres punts claus. En primer lloc, tots els ajuntaments, o els ajuntaments de la xarxa Cor, segurament és extensible a més ajuntaments, regulen les condicions de forma molt heterogènia. En segon lloc, ho fan generalment, o en molts casos, sense una manca de criteri objectiu o tècnic evident. No? Moltes vegades respon a equilibris en la negociació i concessions de diferents tipus. Negociació que, d'altra banda, hi dediquen moltes, moltes, moltes hores i moltes persones, per cert. I tercera conclusió, sovint es troben condicions regulades més enllà, podríem dir, del que la legalitat vigent estableix, per dir-ho suaument. Bé, de tota aquesta situació, tothom era conscient, primer punt a favor per poder fer alguna cosa al respecte, i segon punt fort, tothom es va posar d'acord en fer alguna cosa. En aquest sentit, en el marc de la xarxa Cor, es pren consciència de forma col·lectiva
de que aquesta situació és insostenible, de que cal canviar-la i que a més cal fer-ho conjuntament. És a dir, no serveix que un ajuntament ho canviï i dos ajuntaments. Això es plasma en l'elaboració i consens de dos documents, un acord de condicions de treball per personal funcionari i un conveni col·lectiu per personal laboral tipus, que serveixen de base, de guia, de referència per negociar les pròpies condicions en els ajuntaments de la xarxa Cor. I aquest és el projecte que crec que té un gran valor final. Volia dir-vos simplement, us havia portat dades per ensenyar-vos els estudis que no tinc temps, però sí dir-vos que els ajuntaments es divideixen en 7 grups de treball amb els quals treballem, fem sessions de treball trimestrals, ens reunim per grups de treball i després fem una sessió plenària a l'any en el que treballem i consensuem tots aquests estudis que us hem anat explicant. Després dir que la web preveu diferents mecanismes de comunicació amb diferents utilitats, però que no entraré, i acabar amb una idea, i és que l'avaluació continuada i el seguiment continuat de tot el que fem a l'acord, tant en l'espai virtual com en l'espai presencial. A partir de tot aquest seguiment, impulsem sempre millores i noves maneres d'actuar per donar resposta a les necessitats que detectem. Moltes gràcies, disculpeu el temps. Molt bé, doncs, molt bon dia. És un plaer estar avui aquí. Buenos días. Abans de res, agrair tant a la Sílvia com a la Joana l'oportunitat de presentar un procés, no un projecte. El Centre de Recursos Formatius ens l'hem plantejat des de l'inici, des de l'origen, com un centre a través del qual anar abocant recursos i, per tant, no finalitza mai o no hauria de finalitzar mai. No? Bé, jo faré una presentació, intentaré molt pràctica, perquè bàsicament el que farem és entrar al centre de recursos. Hi ha una sèrie de diapositives més de marc, de conceptualització del centre, però sí que m'interessaria, si internet doncs falla, doncs directament interactuar amb el centre. I venim ara d'una sèrie de sessions al territori en les quals hem presentat una sèrie de novetats en matèria de formació als nostres interlocutors, de formació dels ajuntaments, i quan presentàvem això sempre preguntàvem el mateix, i m'agradaria llançar aquesta pregunta a la sala per veure si el nostre centre de recurs és conegut o no, i és si el coneixeu. No sé si coneixeu l'entorn virtual d'aprenentatge de la Diputació de Barcelona, o mal anomenat campus virtual, i dins del campus virtual si coneixeu el centre de recursos. Si podeu aixecar la mà aquells que el coneixeu, em situarà respecte a la seva allò... Bé, no està malament, 4-5 persones. Els resultats de la presentació al territori eren inferiors. És a dir, és un centre de recursos força desconegut i en el que realment hem invertit pensem que és força digne, com perquè la gent es pugui autoformar a través de recursos d'autoaprenentatge, i pensem que és una modalitat més de formació, que ja en parlarem de les possibles acreditacions que podria comportar. No? Hi ha un problema, em sembla, i és que s'està iniciant el PowerPoint, no sé què vol dir això. Avui no és el meu dia de sort, està claríssim.
Bé, en el contingut que traslladarem molt breument, en 10 diapositives, sí que m'interessaria enmarcar el procés. Sobretot perquè el centre de recursos no aflora de manera independent o autònoma a un projecte general que tenim a la direcció de serveis de formació i que planteja aquesta forma, aquesta modalitat de formació de manera complementària a les més clàssiques de la formació presencial, semipresencial i en línia. Jo ja les considero clàssiques. Fa 5-10 anys podien ser innovadores. Ara la formació semipresencial o en línia forma part dels catàlegs formatius de la majoria d'institucions que s'hi dediquen a la formació. No? Bé, quan parlo de context, ho faig tenint en compte que la formació que des de la Diputació de Barcelona adrecem al món local, els 310 ajuntaments que tenim adherits al nostre pla agrupat o els 38.000 empleats públics que d'alguna manera es beneficien de la nostra oferta formativa, sempre hem de pensar en termes d'un canvi conceptual. Històricament la Diputació de Barcelona oferia bona part de la seva oferta formativa de manera descentralitzada. I això vol dir que les àrees sectorials en les que s'organitza la pròpia corporació ofertaven els seus propis plans de formació destinats als col·lectius sectorials de cadascun dels ajuntaments. M'entendreu perfectament si exemplifico això dient que hi havia el pla de formació d'educació, el pla de formació de cultura o el pla de formació de benestar social. Bé, des de l'aprovació del pla de formació que tenim vigent, el pla estratègic de formació 2013-14, nosaltres hem fet un gir, o estem fent un gir, inacabat, i és precisament la integració de tots aquests plans en un únic pla, que centralitzi i que aglutini la totalitat d'àmbits de coneixement que ofertem a aquest mateix públic. El públic és el mateix, són 38.000 efectius amb els seus perfils professionals, però que d'alguna manera cursen les edicions de les accions formatives que nosaltres projectem. Històricament, la Direcció de Serveis de Formació impulsava, i això vol dir que acomplíem totes les fases de desenvolupament d'una acció formativa, des del disseny, a l'execució, a l'avaluació, etc., totes aquelles competències relatives al que s'anomina com a qualitatius, les habilitats, les actituds, etc. A més, històricament també projectava totes les competències tècniques transversals, aquelles que es donen o es multipliquen en els diferents àmbits funcionals d'un ajuntament i que bona part dels efectius doncs, normalment cursen. No? I d'alguna manera l'únic que descuidava o descentralitzava o delegava eren totes aquelles competències tècniques sectorials, les que d'alguna manera tenen una especialitat i 5 minuts, he de córrer molt. Bé, el marc de tot això, bàsicament, és concentrar l'oferta formativa i destinar-la a uns perfils professionals identificats al territori que evidentment tenim molt identificats. Perfils professionals que evidentment tenen la seva traslació a llocs de treball concret. De tot això, nosaltres el que hem plasmat són uns itineraris formatius d'aquests perfils professionals que constantment estem revisant per ajustar molt l'oferta formativa a cadascun d'aquests perfils. Les tipologies formatives que s'oferten des de la Diputació de Barcelona diferencien molt entre la formació planificada, que es concentra en aquest pla estratègic de formació, del que és la formació no planificada. I aquí és on tenen encaix els recursos d'autoaprenentatge, l'autoformació que ara veurem. Per que us feu una mica la idea, els números, a grans números, encara som tendim molt a la formació presencial, però fixeu-vos que cada vegada més tenim recursos d'autoaprenentatge que oferim directament en obert a través del nostre portal web i això va creixent cada vegada abans. He d'accelerar perquè si hem de mirar més recursos, in situ ho hem de fer així. El nostre centre de recursos formatius està encaixat dins del nostre entorn virtual d'aprenentatge o de formació. I aquí sí que hem fet un gir. Històricament el nostre entorn virtual d'aprenentatge requeria de la validació per accedir a una aula virtual. Nosaltres sempre expliquem i fem un cert símil amb les universitats, que és que en el moment en què entres al nostre entorn virtual d'aprenentatge
és com si entressis a una universitat. Una universitat no només vas a fer classe, no només entres a una aula, sinó que tens una sèrie de recursos destinats als estudiants, però també a la ciutadania en general, dels quals et pots beneficiar. Quan entres al vestíbul tens un bar, tens una biblioteca, tens una sèrie de recursos accessibles directament sense necessitat de validar-te. El centre de recursos formatius està precisament en obert. Només t'has de validar en el cas que estiguis matriculat d'una acció formativa. En aquest cas sí que la plataforma sí que et demana uns accessos, no? Un usuari, una contrasenya per entrar. Bé, ara entrarem al centre de recursos. El centre de recursos té quatre sistemes de cerca, de classificació dels